Walden 21 és un projecte que en diem fases dins el sector de les cooperatives d'habitatges integrada a Sostre Cívic. Volem que sigui, perquè això està pràcticament en marxa, el primer cohabitatge sènior que hi haurà a Catalunya. On la gent conviurem en comunitat, amb un esperit conjunt de col·laboració entre nosaltres, que se'n diuen les cures, o sigui, per cuidar-nos entre nosaltres. I com ho fem? Generant el propi projecte, que el projecte és, tenim un edifici, l'edifici, la localització ja hi era en el moment que es va fer el grup i això també ha ajudat molt, i tenim un edifici que havíem de comprar, que havíem de fer tota una sèrie de passos i que ho fem entre tots segons anem decidint. Per ser una mica l'alternativa a les residències mercantils. Mercantils vol dir que són un SA o un SL i que estan aquí per fer negoci amb nosaltres, no? De com vull viure jo quan tingui 80 anys, amb qui vull viure precisament, a on vull viure i per l'altra banda de dir, bueno, doncs, vull fer-ho de la màxima, no sé com dic jo, diversió possible, no? I ara en aquests moments estem treballant tota la part, per exemple, d'arquitectura, que ens ha destinat molt temps amb els arquitectes que ho portaran, i és una manera que ens anem coneixent i generant unes dinàmiques i unes maneres de ser que d'alguna forma configuraran el grup quan vinguem a viure aquí. Una de les coses que nosaltres volem fer és obrir això també al poble i buscar, per exemple, un camí en què es pugui aportar coses que potser aquí no hi són i que nosaltres dins del Walden puguem fer. Té unes característiques Sant Feliu, que està a prop de Barcelona, o sigui, estàs a una hora pràcticament de Barcelona, tens els hospitals a prop, el Trueta de Girona i el de Palamós aquí al costat, o sigui que també busques que hi hagi serveis sanitaris. No és allò d'arribar a casa teva, pujar a l'ascensor, arribar a dalt, entrar a casa teva i quan tens gana baixes i ja està, no? Sinó que dir, bueno, hi ha uns espais petits, però on compartirem realment serà a les sales de baix, en el menjador, etc., per crear comunitat. És que, clar, tots portem una motxilla d'una societat molt capitalista i d'un món que, ens agradi o no, hem viscut en aquest món. I llavors hi ha molts moments que això ens surt. I quan estem gestionant diem, però sí, llavors diem, cuidado, que nosaltres hem d'anar per un altre camí, no? I en aquest camp ens movem, que això és una mica el que passa d'una manera de fer, però que també ens ajuda a créixer i a decidir en cada moment.